València es declara zona lliure de paradisos fiscals. Què significa això? Actualment existeixen moltes empreses que no paguen els impostos que els correspon perquè s'emporten part dels diners a paradisos fiscals, com Holanda, Andorra o Irlanda. Les grans empreses espanyoles ja compten amb 805 filials en paradisos fiscals. Sabies que deixem d'ingressar 3.250 milions d'euros cada any pel desviament de beneficis empresarials cap a paradisos fiscals? Amb aquests diners, l'Estat podria finançar polítiques públiques i serveis socials de qualitat, com a guarderies, centres de dia, educació, habitatge i millors comunicacions i infraestructures. Cal tindre en compte que els ajuntaments i administracions contraten empreses privades per a la prestació de molts serveis públics. A què seria just que amb els nostres diners només es contractara empreses responsables que no s'emporten els diners a paradisos fiscals? Això és el que s'ha aconseguit a València. La ciutadania es va organitzar al costat de polítics per aconseguir un pacte responsable i transparent perquè no s'escapen recursos del circuit que finança el nostre estat de benestar i del qual gaudim tots i totes. I no som els únics. La iniciativa es va multiplicant per tota Espanya i per la Comunitat Valenciana. Un gran pas, ja que la contractació pública representa entorn d'un 20% del PIB. Ara que ja tenim una bona fórmula, només ens faltes tu. Com més siguem, més impacte tindrem sobre la responsabilitat fiscal de les empreses i disposarem de més recursos públics. Lidera la iniciativa a la teua ciutat.